Les càmeres del Set Informa van visitar les instal·lacions del Club Tenis i Pàdel Can Juli per presenciar un dels entrenaments de l'Alevi femení programats per aquesta setmana. Les noies capitanejades per Antonio Alonso posaven èmfasi en enllestir la seva preparació per afrontar la final de la Lliga Catalana de Tenis 2019-2020 que es va disputar aquest dissabte a les pistes del Cercle Sabadellès. Una posada a punt que va donar fruits i va permetre a les noies de l'Alevi femení aconseguir el títol de campiones. Una satisfacció que es va estendre per a tot el club. Amb tot, la directiva va qualificar la temporada de l'equip d'aquesta forma. Espectacular, no pot ser d'una altra manera. Han estat campiones en la Lliga, lluitant, com he dit, amb clubs de tenis molt importants, com el Club de Tenis Barcelona, i per tot arreu hem estat treballant i bueno, ho han tret endavant. El mateix dissabte, però en aquest cas a Santa Eulàlia, l'equip federat de pàdel rebia el primer classificat de la Lliga. Els santaulaliencs van apretar de valent per tal d'intentar sumar algun punt que els consolidés en posicions d'ascens a quarta catalana. Tot i això, al Tot Pàdel, els líders de la competició no van deixar escapar cap punt en la visita al Club Tenis i Pàdel Can Juli. Amb aquest resultat, els locals afronten un final de temporada d'allò més apretat. El final de temporada muy ajustado, tenemos el cuarto, de hasta el cuarto pasa a la siguiente liga, bueno, sube de categoría y ahora mismo ya lo tenemos a 3 puntos en principio. La semana que, de aquí 2 semanas jugamos contra ellos aquí en casa y está ahí, está todo por 2-3 puntos, se decidirá si podemos subir a cuarto o nos quedamos. Pel que fa a l'òrbita del club, la Covid-19 ha fet disminuir algunes fitxes respecte a la temporada passada, però també se n'han sumat de noves. L'escola de pàdel i tenis està tornant a funcionar amb normalitat. Tot i això, la crisi del coronavirus obliga el Club Tenis i Pàdel Can Juli a prendre mesures al respecte a l'hora de planificar i organitzar les classes. L'inici de la propera temporada està a tocar i el club preveu participar en la Lliga 14 de pàdel amb 2 equips femenins i un masculí. Mentrestant, en tenis, l'entitat també comptarà amb 3 equips masculins inscrits al comarcal d'Osona, un femení més 30, un absolut femení i 4 equips que conformaran les categories inferiors.